Bon dia. Us agraïm la vostra presència avui aquí a l'acte que el protagonista és Miquel Català i Cuit. Jo també li vull agrair a ell personalment el fet de que decidir aquestes dues paraules inicials de l'acte. Primer, tal com us he dit, agrair a tots vosaltres que estiguéssiu aquí per veure el treball que ha estat fent Miquel durant aquest temps i el que pretén fer a partir d'aquí. I amb el suport i amb l'ajut que podem donar cada un de nosaltres dintre de les seves representacions a nivell oficial o bé a nivell individual, creiem que la feina que farà Miquel d'aquí a partir d'ara serà molt forta i tenim també la presència dels que són candidats al Parlament Europeu i n'hi ha hagut també ja que ho és en aquests moments, que llavors jo suposo que també ells des del seu paper allà també faran força perquè la cooficialitat del català a Europa sigui realitat. També vull saludar en Jordi Porta com a president d'Òmnicultural. Ell és el president d'una entitat que té el seu pedigrí de la lluita de la llengua, la cultura catalana. Nosaltres, Miquel m'ha donat peu a mi per poder parlar una mica també de la institució a la qual precedeixo i donar-li les gràcies que també poguéssim parlar i donar una mica de la nostra feina que estem fent a la Franja. La Franja és un territori, ja vosaltres, és el més oriental dels països catalans, que parla català, i allà tenim una cosa que indudablement també ens passa a Europa i és que el nostre govern autonòmic no ens permet tindre una llei de llengües que ens pugui deixar expressar-nos amb la nostra llengua particular i individual de la zona. Creiem que el Marcel, el nostre president, suposo que enguany o aquesta legislatura portarà a cap el que ha promès diverses legislatures de fer una llei de llengües. Nosaltres l'estem esperant i indudablement la volem que sigui i la tinguéssim. També dintre de les nostres activitats fem una nit cada any i donem uns prèmits i tenim la sort que avui aquí dintre de la taula de presidència tenim 3 persones que han estat premiats per la seva labor en pro i a favor de la llengua i la cultura catalana. En aquest cas és Miquel, és el Ramon i és l'Oriol. Creiem que el paper nostre és aquest, o sigui, preservar que el territori que estadísticament dona que la gent fa més ús quotidià i diari del català amb el seu dia a dia dona que és la Franja de Ponent. Per tant, això és una alegria per nosaltres. L'acte d'avui serà aquest, o sigui, ara jo li donaré la paraula a Miquel, ell dirigirà tot l'acte. Després tindrem, si algú del públic vol fer alguna pregunta, podrà fer-la i després tenim una degustació a la part de fora que avui ja ho heu provat, de productes del Matarranya, que és una de les comarques que parlem català a Aragó. I després hi haurà una roda de premsa amb els de la taula, que presideixen la taula, i llavors donarem per acabat l'acte. Moltes gràcies per la vostra presència, torno a repetir, i que el dia d'avui sigui fructífer per tots. Moltes gràcies.